Hola, benvinguts aquí al territori de la bèstia de Krull. Avui parlarem de net, el musical de Leos Carax. Quina gran pel·li que és, quina gran pel·li que és, aquesta net de Leo Carax. És una meravella, és una cosa estranya, és una cosa bizarra. És un conte fosc, un conte estrany, amb un missatge cruel. A mi em recorda Pinocchio, sí, el clàssic conte. Molt bones, benvinguts un dia més aquí al territori de la bèstia de Krull. Avui parlarem de Annette, la nova pel·lícula de Leos Carax. Inclassificable. Per bé, m'ha encantat, m'ha flipat, m'ha deixat, m'ha volat al cap completament aquesta pel·lícula. Una pel·lícula espectacular. No és una pel·lícula per tothom, això ja que quedi clar. És una pel·lícula que hi ha gent a la que... És una pel·lícula que no li agradarà a tothom, això està claríssim. No està feta per tots els estómacs. És estranya, és bizarra, és una aposta gairebé experimental, és una espècie de musical molt clàssic i alhora molt vanguardista, que juga amb les dues vessants. A veure, diguem que la història no és que sigui gaire complicada, però la manera com està narrada la fa absolutament especial, diferent, atípica. Diguem que es podria considerar una pel·lícula inclassificable dins dels cànons més generals. És una pel·lícula en la que... És una pel·lícula en la que o entres o no la gaudiràs de cap manera. O et sentiràs bastant incòmode veient-la, intentant entendre què és allò que estàs veient en pantalla. Probablement és difícil entrar a fer un anàlisi literal de tot el que ens explica la història, perquè probablement hi ha com un trasfons que no sé si és premeditat o simplement és producte de la fascinació que desperta en l'espectador que ha entrat en el lloc. Una sèrie de lectures que es poden fer del que ens estan explicant que juguen amb una relativa ambigüitat. Aparentment tot és molt fàcil, tot és senzill, inclús les lletres de les cançons són molt simples perquè apel·len a la sensibilitat de l'espectador. Diguem que són lletres com molt naïf, que simplement que l'únic que busquen és reforçar allò que ja estem veient en pantalla, l'acting dels actors, com s'expressen corporalment, amb les mirades, amb la gestualitat. Leos Carax suporta tot a un terreny molt bàsic. Tota la pel·lícula té un aire de conte clàssic. Diguem que el més evident és Pinocchio. Tota la pel·lícula respira aquesta ambientació i, de fet, tots els decorats respiren aquest aire de conte, com de teatralitat, amb un caire molt operístic en determinats moments, evidentment, un musical molt aparatós visualment, però al mateix temps és molt senzill, el que probablement contrasta amb la història truculenta, fosca, que ens acaba explicant, no? I que té lectures que un no sap ben bé si te les està donant la pel·lícula o te les estàs imaginant tu a partir de les imatges que estàs veient. Podria parlar de pel·lícules que m'han vingut al cap veient aquesta, de Leos Carax. Evidentment la primera, com ja he dit, és Pinocchio, sobretot per tot l'aire del conte, pel tema del protagonista, del Pinocchio en si. Annette és el que és, però jugant amb una metàfora visual molt òbvia, molt evident, que no s'amaga de l'herència de conte clàssic
de la que veu, no? Tot i que és un musical, evidentment, tenim com dos tipus de musicals en general, que és el musical més clàssic, que és en el que hi ha una pel·lícula narrativa amb una història, diàlegs, i amb una sèrie d'interludis cantats. I després estan aquest tipus de pel·lícules que són històries cantades, on els personatges pràcticament no mantenen diàlegs normals, entre cometes, on tota l'estona estan cantant. Tots els diàlegs estan cantats, com per exemple Los Paraguas de Cherburgo, no? Llavors això genera una sensació estranya. Aquesta pel·lícula, tret d'un parell de frases, tot està, diguem, cantada. I funciona a la perfecció. I és una qüestió de gustos. Aquesta pel·lícula no serà fàcil de digerir per tots els espectadors. No tothom entrarà a jugar amb el que ens està proposant Leos Carax. Jo, personalment, he entrat de ple i he gaudit moltíssim. És una pel·lícula que, si t'ha agradat, se't quedarà a dins per sempre. I si no, probablement l'odiaràs i no la voldràs tornar a veure mai més. Una pel·lícula excepcional, és una meravella. És una pel·lícula que té moments expressionistes, és una pel·lícula que té moments molt surrealistes, té moments molt foscos, és una història que va tendint al drama, juga una mica amb l'absurd, és una pel·lícula que et trenca les defenses. El fet que el personatge d'Adam Driver faci comèdia amb el drama, que busca fer riure a partir de la tragèdia, de com construeix històries basades en la seva vida real, elaborant un conte tràgic, li acaba donant la volta i acaba creant una situació còmica que pot agradar o no al públic que estigui mirant la seva representació. És un reflex al final del que és tot en si la pel·lícula, no? No saps per on agafar-la. Hi ha moments que no saps si riure, plorar. Ja dic, a mi em sembla un experiment inaudit. Jo crec que és una pel·lícula que s'ha de veure, t'agradi o no al final, però crec que l'experiència val molt la pena. Petits detalls que m'agradaria destacar sense entrar en grans spoilers. És curiós que, per exemple, el personatge d'Anne, interpretat per Marion Cotillard, en diferents escenes de la pel·lícula sempre té a mà o està menjant una poma. Evidentment es juga amb la simbologia de la fruita, no? El fruit prohibit. Però algo que seria molt evident, o sigui, el fet de que és com la tentació. Doncs també, per exemple, tenim que ella està menjant un plàtan sempre. Està menjant un plàtan quan es prepara per la funció, és una eina que utilitza al principi quan entra en escenari. Evidentment també hi ha una sèrie de connotacions molt bàsiques, molt simples, les quals crec que Leos Carax sap perfectament que el públic farà aquesta lectura, que estan en l'inconscient col·lectiu de tot espectador, però al mateix temps crec que Leos Carax les perverteix. És probable que al final simplement vulgui jugar amb aquesta simbologia per generar una espècie de sensacions inconscients en l'espectador. Tota la pel·lícula respira moments que evoquen a diferents mitologies. Destacaria coses que potser no s'acaben d'explicar, no? Com per exemple el fet de la cançó romàntica que tenen els dos personatges i les connotacions una miqueta estranyes, bizarres, inquietants que té quan la canta l'acompanyant que està cuidant d'Annette durant la nit que el pare ha marxat de festa, no? Són lectures que poden ser equivocades o no. Aquí jo crec que Leos Carax no és literal, simplement et suggereix de forma soterrada el que podria estar passant, però no et diu realment el que ha passat. Hi ha possibles missatges soterrats darrere del que estem veient durant la pel·lícula, que al no ser literals queden simplement perquè l'espectador, quan surti de la sala després de veure la pel·lícula, es faci preguntes, i preguntes bastant inquietants sobre si ha passat o no ha passat això o allò, i això és molt interessant. Com per exemple la possible simbologia de la taca que té el personatge a la cara, una taca que va creixent i que es va fent més gran al llarg de tota la història.
no em puc posar a especular sobre què significa. És evident que si comencéssim a buscar, a documentar-nos, acabaríem trobant un significat per això. Jo no començaré a fer això perquè simplement parlo de les sensacions que he rebut després de veure la pel·lícula, que prou bones són sense necessitat d'analitzar-la en profunditat. Però que crida molt, o sigui, com tota la pel·lícula està plena de simbologies, entren ganes d'investigar i d'intentar saber què hi ha darrere de totes aquestes petites imatges, aquests petits detalls de la pel·lícula. És impressionant el disseny de producció, com estan construïts els decorats, el tractament de color, la fotografia, la gamma de color, com es combina el color dels elements del decorat amb el vestuari dels personatges per aconseguir transmetre una sèrie d'emocions determinades en cada escena. Ho trobo fascinant com utilitza els cromes, com juga d'una manera pictòrica a l'hora de construir la profunditat dels decorats. Està jugant contínuament entre el decorat real i el decorat fals, i això també crea en l'espectador una sensació inquietant, estranya. És evident que quan s'utilitzen els decorats falsos l'espectador s'allunya una mica del que està veient, i quan els personatges es mouen en decorats reals la sensació és diferent, és com hi ha una impregna de veracitat. Almenys és la sensació que a mi em donava com a espectador. I aquestes sensacions em porten una mica al diàleg final entre pare i filla, en el que, d'una forma estranya i subtil, ell està com apel·lant a la possible fantasia del que ell ha pogut veure o creure. I aquesta ambigüitat també és estranya, perquè al final un podria pensar que tots són imaginacions del personatge, o almenys és la sensació que a mi em queda. No saps si tot és un cúmul de malentesos, de fabulacions infantils, no saps qui està protegint aquí, qui s'està aprofitant d'aquí, si hi ha coses que són reals o formen part més de la fantasia dels personatges, fabulacions estranyes, imaginacions. Llavors, aquesta ambigüitat, perquè un pot fer la lectura literal de la història que t'expliquen, que és una història fosca, trista, sinistra, dura, és una història que és dolorosa, però al mateix temps Leos Carax com que aporta en diferents moments com una ambigüitat que et fa dubtar com a espectador de si el que acabaves de veure era tot real, la història en si, o també hi ha una part fabulada, imaginada, que està provocant una sèrie de conseqüències en la vida dels protagonistes. I a mi m'encanta que no sigui absolutament clar i sincer, que no sigui absolutament literal, sinó que et deixi obertes les portes i les finestres perquè tu puguis especular i fer-te preguntes, no? I això ho trobo molt, molt interessant. Una meravella de pel·lícula, per què enganyar-nos? És un conte modern, estrany, diferent, un conte modern que no deixarà indiferent a ningú. Probablement hi hagi gent que digui què dimonis és això que estic veient. És una pel·lícula a la que l'espectador acaba tornant. Té aquest esperit dels contes clàssics i, evidentment, com a conte clàssic és fosc. Al final és una història que transcendeix més enllà de la pantalla i que és impossible oblidar-se d'ella un cop l'has acabat. I ja està, fins aquí el vídeo d'avui. Una abraçada ben forta, cuideu-vos molt i ens veiem aquí en el territori de la bèstia de Krull. Quina gran pel·li que dius, aquesta nit de Leo Carax. Un conte fosc i abismal, surrealista i brutal, i una gran narrativa visual. Anet de Leo Carax.